Que ve l'amor, que ve l'amor, que ve l'amor, ressonant com un incendi de timbals. Els Manel són els encarregats d'inaugurar el nou escenari del Mercè Música. Es dirà Mediterràniament i se situarà a la platja del Bogatell, un espai que acull propostes purament catalanes com xarango o la trova kung fu. És una de les novetats de la programació musical de les festes de la Mercè, però no l'única. Enguany canviem l'escenari que fins ara posàvem a la plaça Real i recuperem un escenari que ens fa molta il·lusió, que és el del Moll de la Fusta. Destacar que intentem avançar una mica l'hora d'acabament d'alguns dels concerts. Els concerts del Fòrum intentarem que acabin com a màxim sobre 3:45. Els concerts del centre de la ciutat, com sempre, acaben a 2:00. Els concerts de Maria Cristina a 3:00. Mentre que el VAM aposta pels estils més alternatius, amb grups com Mishima, Claxons o Basement, el Mercè Música s'ocupa dels més eclèctics i pensats per a fer ballar la ciutat. Si t'he de dir la veritat, fa estona que t'arrel·leix una cançó. La plaça de Catalunya s'omple de sons africans amb bandes com ara els barcelonins Alma Afrobeat Ensemble i de llatins com la Jamboree Latin Band. Seran 4 dies on la catedral, el fòrum o l'avinguda de Maria Cristina també es converteixen en escenaris on tindran lloc 89 concerts de grups procedents de 14 països diferents.